PortAventura acaba d'estrenar la novetat d'aquest any, Macamanu Jungle d'Adventure Trek. Val la pena o són certes totes les males crítiques que ha rebut? Sempre s'ha dit que aquí a la zona del Teatre Macamanu seria l'àrea perfecta per incloure la nova gran muntanya russa del parc, i aquesta no ha sigut la novetat que molts entusiastes esperaven. Però no tot han de ser muntanyes russes. La pregunta real és bona o no aquesta proposta? Tinc la sensació que aquest és el primer pas que fa el parc de cara a preparar una gran novetat en un futur. I en aquest vídeo t'ho aniré desgranant tot. Per cert, sóc el Dani i la meva passió és conèixer els millors parcs d'atraccions del món. Endavant la intro! Per saber si Macamanu Jungle és una bona proposta o no, l'anirem descobrint per nivells, de menys intensitat a més intensitat. Però abans de començar a pujar nivells, deixeu-me situar-vos ràpidament. Què és exactament Macamanu Jungle? És un nou sender d'aventures, construït on hi havia l'antic teatre Macamanu i que ara representa que és una antiga pedrera amagada. Està dividida en diferents nivells que anirem descobrint i la idea és molt senzilla, creuar passarel·les, ponts i diferents obstacles. No estem parlant d'una atracció mecànica, sinó d'un recorregut pensat per tota la família. O un chiqui park, com diuen altres. Començarem pel nivell més fàcil de tots, el nivell infantil, que està a la part inferior de Macamanu. El nivell de baix de tot és molt bàsic, és un terra així tou i 4 coses. La cosa és que no llega gaire als bolets i aquests cercles amb la tematització que hi ha al fons. Segons posa, l'edat recomanable per la part inferior és de 0 a 3 anys. El nivell infantil també és aquesta primera planta que hi ha unes xarxes, hi ha unes boles, unes pilotes i diferents obstacles on els nens poden entrar aquí dintre. Hi ha el tub aquest que baixa a baix i això. La veritat és que la part de baix no queda gaire integrada amb el que és la resta de tematització. L'altra part sí que queda bastant ben integrat tot aquí dintre. Les columnes, com podem veure, estan tematitzades com si fossin troncs i queda integradet, la veritat. I aquí, si pugem les escales del fons, que eren les antigues escales del Teatre Macamanu, trobem aquesta porta que aquí hi ha el vial que dona accés al Far West on hi ha els ràpids. Aquest vial s'obrirà d'aquí poc. Falta col·locar unes barreres perquè passa el tren, aleshores unes d'aquestes que s'obren i baixen quan passa el tren i ja podrem creuar cap al Far West per aquest vial. Nivell 1 superat extremadament fàcil per nosaltres poder i ara és on començarem a suar, de veritat. Anem pel nivell 2, el Macamanu Trail. Si sou àgils, hi ha diferents punts d'accessos per aquí al mig. Nosaltres no ho som tant, anem a buscar un accés més fàcil. Això sí, per entrar heu de fer més d'1 metre i tenir més de 4 anys. Vale, per pujar, baixeu les escales del fons, veniu aquí on hi ha el tobogan aquest, per pujar de manera fàcil, si teniu una edat com vosaltres ja. I entreu per aquí. Jo no passo, per aquest forat. Em quedo enganxat amb la motxilla. No pugeu amb motxilla. Ja no tinc edat per això, ja. Som-hi! Som-hi! Aquesta és l'entrada de si sou àgils o teniu menys de 12 anys. Uf! Una suada, tu! Cap a les cortines. Vinga! Això tenia la meva àvia abans d'entrar a casa, les cortines aquelles de macarrons. Ula! Però que està molt tupit, això, Hi ha una nena que m'està emputxant per darrere. Bueno, friquis, subscriviu-vos al canal perquè estem fent un esforç titànic. S'ha tornat a caure Maria, ara ho poso bé. El Dani arregla l'atracció. Continua. Durarà mig minut més. A veure, deixeu passar. Som-hi! Som-hi. Ja ha caigut, Dani. Ja ha caigut, no? Punt aquí una mica de pausa, ombreta, per contemplar les vistes.
Ja si les barquetes funcionessin, això seria estava pensant. l'hòstia en patinet. No, aquí ja hem perdut una Aquí bola, també. una i una al final, crec. Dios. Bolita afuera. El tema de els colors, aquest és un verd blau, després hi ha verd, hi ha groc. És una mica caòtic el fet de diferents colors. Quedaria millor una mica tot homogenitzat. Això de venir a l'hivern per entrar una mica amb calor. Ara a l'estiu no entreu, sisplau, perquè morireu. Encarem ara els bolonxos aquests i encarem el tobogan final ja per marxar d'aquesta zona. Ojo que fa baixada això, eh? Vale. Maria, no et matis. Bueno, aquí es planteja una decisió, continuar o baixar pel tobogan. Anem a baixar pel tobogan ja perquè necessito fer un glob d'aigua fresca i descansar una estona. Acabem el Macamanu Trail baixant pel tobogan. A veure si llisquen o no. Ciao! No gaire. Almenys jo no he tingut. Baixes o què? Sí. És la tobogan de poker. Hem mort bastant després d'aquest nivell 2 del Macamanu Trail. La suada que portem a sobre és molt gran i ara necessitem una mica de refrescar-nos. I just aquí han obert un nou refresh point on hi havia l'antic Macamanu Garden. Anem a veure'l, anem a descobrir-lo junts. Vinga, cap a dins del Macamanu Garden. Aquí hi ha uns cartells explicatius que expliquen sobre les aus, sobre la Polinèsia, la vegetació, etc etc. Per qui no ho sàpiga, el Macamanu Garden és on vivien totes les aus i tu podies entrar per aquí i visitar-les, les aus que formaven part de l'espectacle d'Aves del Paraíso. En lo alto de... por lo menos eran 3 metros. Quasi ni se't veu, Maria. Com a refresh point, bueno, és un lloc d'ombra, hi ha tots aquests espersors que refresquen una mica. No és un de quedar-se empapat i xop, sinó d'estar una mica tranquil·let, no hi ha gaire gent. Una mica d'aire. Sí, fa airet, ombretes, està bé. El nivell 3 és un nivell per persones amb mobilitat reduïda i és també un circuit de passarel·les on aniran amb un arnès. Encara no està obert, d'aquí poc PortAventura l'obrirà per a persones amb mobilitat reduïda també puguin gaudir de l'experiència. La veritat és que és una molt bona notícia que PortAventura, en les seves novetats, també tingui en compte la gent amb mobilitat reduïda i no sigui només que puguin accedir per la sortida, sinó que puguin formar part d'aquesta nova novetat d'una forma adaptada. I ara que ja estem refrescats i entrenats, anem pel nivell 4, el més difícil de tots, a l'Adventure Trek. Som-hi! Vinga, som-hi. Pots pujar cap a dalt. Si em tiro aquí, què passa? Bé, estàs assegurat, tranquils. Tranquils. Tot bé. Segons diuen, els marrons i les cordes són més fàcils i els verds tenen més complicació. Què es belluga, això? Aquí baix podem veure el circuit adaptat amb cadira de rodes. I aquí podeu veure si em deixo caure, això em subjecta. O sigui que, tranquils. Hi ha unes guies i heu d'anar seguint. Vinga, cap endavant. Ara. Ullo. Ullo, que em mato, noi. Ah! Bueno. Si abans ja he patit per passar una cosa de nens, si he començat molt valent amb les cordes de mira cap amunt, cap avall, i ara aquí amb... Bueno, solvent. Bueno, espera't que arribi. Ara. I aquí podem veure, això era l'escenari del Teatre Macamanu. La Maria s'està mig escunyant.
i aquí darrere, la part de darrere del teatre, on hi ha ara aquí com una mena de punt per als pares, bàsicament, estiguin tranquils. Hi ha unes màquines de vending, aquí era on hi havia la cabina de control de l'espectacle. Allò d'allà té una pinta de ser més complicat. Això us heu de prendre amb calma. Jo ara passo per aquí, jo ara passo. Va, Maria, va! Intenta saltar. La Maria va intentar el repte més difícil de tots. Ella, la menys escaladora de... Bé. Mita-la. Ja està, ja ho tens. Vinga, va. Som-hi. Que aquest comença molt lluny, la corda. Bueno, li posaré el peu aquí. I vinga, raca. Traca-tra. Ara pujarem una mica, donar-li emoció. Mirarem cap a baix. Farem una mica de freestyle. I ja ho tenim aquí. La solana que cau i la suada que estic fent. Jo no sé com m'ha agafat, no m'ha agafat vèrtic encara, Vinga, va, i encarem el tros d'escalada. Ui, que es belluga això, Jo no sóc gaire bo en escalada, de fet. Per no dir zero. L'únic que dona més impressió perquè ja està tota l'estona mirant cap a baix. I... rotllo. No et pots agafar tan bé com en una corda. Però... està bé. Vinga, va. Ja ho tenim. Ole. Vinga, va. Uf, ara sí que m'ha donat una mica d'impressió, el mirar aquí terra. I aquí t'hi pots estar tota l'estona que vulguis, Ningú et ve a fer fora. Tampoc hi ha cua, ara. És una novetat que no haureu de fer gaire cua per provar-la. I ja estem fora. Sí, jo vull fer el xungo del mig. Vinga, traca-tra. Mira tu. El sonambulista. D'aquí al Circo de Soleil, Una mica en formes d'estar, Maria. Sí. No, la suada és important, Jo crec que has d'anar ràpid. Si t'ho penses, estàs vengut. I ara com surt d'aquí al mig? T'ha d'ajudar un nen. Vinc! Aquest és dels pitjors, també, Bueno, els verds, clarament, són més complicats. I jo encararé la part més difícil rapideta, Espero no punyar-me. Sí. Ui. Vinga. Ja hi som. Ui. Hi ha crits i tot. Ja està, ja estem entrenats per superar qualsevol prova que vingui. I creuem a l'últim. Trogo. I ja estem. Macamanu Jungle. I es baixa pel mateix lloc que hem pujat. Podreu pujar si feu entre 1,35 i 1,95 i un pes màxim de 120 quilos. I aquí us vull fer una reflexió. Hi ha altres zones del parc que ofereixen una proposta similar, com aquesta. El Huerto Encantado, que és una oferta molt similar a Macamanu Jungle. Però no és l'única del parc. També tenim aquesta, o aquest, el parc infantil de la Xina, on segurament tots vosaltres hi teniu fotos de petits. Com podeu veure, és una cosa molt similar a Macamanu Jungle. I la meva pregunta és, si ja hi ha dues ofertes, per què creen una tercera similar? La meva intuïció és que una d'aquestes dues zones antigues haurà de desaparèixer per donar pas a una nova atracció o muntanya russa, ja que seria el lloc ideal, ja que donaria vitalitat a aquesta zona de la Xina Baixa. O la zona de Sésamo Aventura han aparegut unes marques misterioses a la zona de Sea Odyssey, que està just al darrere. Mentre estava editant, l'Aitorek també s'ha fet ressò d'aquestes marques que Parque van descobrir.
Sembla ser que la meva teoria inicial no anava tan desencaminada. Com podeu veure, la distància entre la nau del Sea Odyssey i el Huerto Encantado és mínima. Però això de moment és ciència-ficció, així que tornem per fer la review. Doncs anem a fer la review final de Makamanu Jungle. Val la pena o tenien raó les males crítiques que ha rebut aquesta atracció? S'ha d'entendre com una atracció familiar on nosaltres no som el seu target principal. La separació per nivells intenta que tots els públics puguin trobar una oferta que els satisfaci. Com he comentat abans, tinc la sensació que aquesta novetat intenta moure de lloc una oferta que ja existeix en el parc, com el Huerto Encantado o la zona infantil de la Xina Baixa, per preparar el terreny de cara a una novetat que ocupi aquestes zones. Crec que és un punt de partida i no un final del que ve de cara al futur. Si en uns anys no ha canviat res en aquestes zones infantils, sí que serà un moviment per part de PortAventura que no hauré entès. Sí, és a dir, l'experiència de les torres, l'experiència llarga sí que és molt més infantil. Nosaltres no tornarem a entrar mai més a la nostra vida, No crec. però l'experiència del trek ha sigut divertida, la veritat. Sí, sí. És la part que hem gaudit més, la part que està més enfocada a un públic adult. Realment m'ha sorprès el nivell de Sí, són una de mica dificultat. inestables, però vull dir que són inestables, llavors te n'adones de l'alçada que estàs i hi ha alguns que et suposa una mica un repte, però estan Sí, bé. sí que és cert que està enfocat a un públic bastant adult. Hi havia nens, un parell de nens que Però s'han han tirat- arribat, s'ho han repensat, I s'han tirat l'han enrere, tirat cap a o el baix. sistema també, que va amb una corda a dalt i costa arrossegar-te, llavors als nens els hi costa més tirar endavant i potser això dona una mica més d'impressió, però per adults ja Per adults és una proposta, hi provar ha molt i poca és- cua està bé. i si t'agrada, endavant. Potser no és una experiència per venir sempre, sobretot potser més cap a primavera, Sí, faci una tardor, miqueta menys de quan calor. faci més fresqueta, perquè mira, estem xops, Sí. però en si m'ha semblat una proposta que està bé, compleix. I diferent Sí. també, no? Perquè els altres parcs sí que eren infantils, allà no t'hi fiques, però aquí sí que poden venir Sí, també els... tema tematització. La veritat, està bastant ben Està ben resolta, integrat, la part sí. dels barrils, els moais i això, i després la vegetació que ja acompanyava, no? I el Makamanu Garden, etc. Després, sí que com a contra hi ha els xurros aquests de Són molt colorins, artificials, que potser haguessin sigut tots del mateix color, d'un marró més integrat, no ho també sé, no ho és sé. perquè estiguis la alerta, veritat. o sigui, també és Sí. perquè els vegis, vull dir, tampoc es poden integrar tant perquè si no el nen no el veu i se'l menja, o sigui que també s'ha de jugar una mica més. A mi m'ha faltat alguna cosa una mica més, s'ha de dir. N'hi ha Els ponts. que estan buits i n'hi ha que es repeteixen, no? Sí. Bueno, les cordes i els saltitos. M'ha faltat alguna una mica diferent. Però bueno, com que tampoc és una experiència que Ja, que va no ho vivim enfocada com a cap a nens, nosaltres, si els nens ho passen bé, ja està bé. fa Després, Makamanu Garden, molt guai que ho hagin tornat a obrir com a refresh point, com que la gent pugui tornar a entrar en aquesta zona. Falten ocells, òbviament, Però va la gent amunt i avall i està transitada la zona. És de les zones més transitades. Ara vull saber la teva opinió. Ja has provat Makamanu Jungle? Et llegeixo els comentaris. I ja sabeu, a gaudir de la vida, que és una muntanya russa.